El pitjor missatge que pot rebre un propietari d'un pis de lloguer és aquest. Hola Joan, aquest mes se m'ha complicat la cosa i no et podré pagar. I aquí és quan s'activa el mode pànic del propietari. Li envies un emoji de OK, li prepares un burofax mentre esmorzes, mentre tu busques a la IA què fer mentre el llogater no paga, passen els mesos, les despeses fixes que tens segueixen venint i el teu múscul econòmic se'n va a fregir espàrrecs. El secret no està en saber reaccionar quan ja han dit que no et pagaran. El secret és que això no arribi a succeir. Però aquesta partida juga abans de donar les claus. Primer, analitzar molt bé la solvència real del llogater. Pensa que ara hi ha molts llogaters, però hi ha molta documentació que pot ser falsa o llogaters que no estigui dient la veritat. La clau està en la selecció del llogater, la seva solvència i l'exhaustiva revisió de la documentació. Contacta amb nosaltres i t'explicarem com protegir la teva propietat des del primer dia.